Envoltada d'aigua, la dragonera sembla navegar, acompanyada pels illots de Palateu i Mitjana i escalafats. El conjunt de 274 hectàrees està separat de Mallorca per un petit frou, on trobam fons arenosos i coberts per la posidònia oceànica. Un vertader bosc submergit, refugi de moltes espècies marines de la costa de la Tramuntana. Històricament ha estat ocupada la Dragonera, el més important potser que té, i pensam que és de bon rep el nom, és un banc amb aigua dolça, que des de temps històrics s'hi han trobat restes grecs, romans, etc., de ceràmica, perquè els vaixells tradicionals hi feien aiguada. És a dir, s'aturaven allà, sabien perfectament que podien desembarcar amb tota tranquil·litat perquè no hi havia població estable, i era un lloc on poder-se proveir d'aigua. L'any 1977 es va iniciar un procés per intentar urbanitzar Silla. Es va fer una planificació, es va dissenyar un port, unes roques properes, es va fer tota una planificació de com seria aquesta urbanització, però això va aixecar la contesta de la societat mallorquina en aquells moments. Un grup de joves, un grup lligat sobretot a grups àcrates de Palma, varen pensar que la millor manera de cridar l'atenció era ocupar físicament Silla. Això va tenir un ressò a nivell estatal molt gran, també a nivell europeu. La importància de la Dragonera des del punt de vista natural traspassa una mica les fronteres de les Balears. I finalment, l'any 1987, el Consell de Mallorca va acabar comprant Silla per dedicar-la pràcticament exclusivament a conservació. Fou habitada des de la prehistòria. I avui en dia, aquells que la visiten poden contemplar l'esplendor dels seus trasfars, els que veiem ara mateix. Són els de Llebeig? Els de Tramuntana? I el Far Vell? A més, també hi trobam una antiga talaia de vigilància i les cases de Cala Lledó, antigament utilitzades pels guardes dels fars i que avui es fan servir com a centre d'interpretació del parc natural.